Sota el títol El misteri de la doctora Muncunill, l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa acollirà els propers divendres i el cap de setmana el primer escape room solidari en un centre hospitalari. L'objectiu és recaptar fons per a la millora de l'atenció a infants i joves de la Fundació Altaia i, a la vegada, donar a conèixer d'una forma original el projecte de mecenatge que té en marxa la institució, promoure la solidaritat i l'educació per a la salut. El misteri de la doctora Muncunill és un escape room d'intriga i lògica que es desenvoluparà en diferents espais de l'hospital. En l'ambientació s'utilitzaran materials històrics que van formar part de l'exposició Els hospitals de Manresa, història d'una transformació, i que donaran una visió retrospectiva. El punt de trobada serà el vestíbul de la planta 0. L'entrada individual té un preu de 13 euros. A més, hi ha l'opció d'adquirir un pack familiar de 9,5 euros per persona o una tarifa per grup d'11 euros. Amb els diners que es recullin en aquesta campanya i altres, hi ha prevista la remodelació de la unitat d'hospitalització de pediatria i de neonatologia, l'escola i l'hospital de dia pediàtric. També la humanització de les consultes externes i urgències de pediatria, així com posar en funcionament la ressonància magnètica pediàtrica. La iniciativa està impulsada per l'entitat Lleure 2000, una empresa del sector del lleure infantil que, amb motiu del seu 25è aniversari, ha ofert els seus serveis de forma altruista.